benvinguts a la teva aula. En aquest capítol dedicat a la guitarra elèctrica veurem els complements que l'acompanyen per no perdre'ns en la quantitat de marques i models de cada complement que ens ofereix el mercat. Som-hi! Començarem per l'afinador, el complement que haurem d'utilitzar sempre abans de tocar i que ens permetrà tenir la guitarra perfectament afinada. Aprendrem a utilitzar-lo en el capítol d'introducció a l'instrument. N'hi ha de 4 tipus. Començarem pels afinadors de pedal. Són els més precisos i resistents i funcionen connectant la guitarra a l'afinador, evitant d'aquesta manera interferències externes, i disposen de sortida per connectar-lo a l'amplificador tenint la comoditat de revisar l'afinació només trepitjant-lo, quedant silenciat per no molestar. Són els més professionals i estan pensats principalment per concerts i assajos. Pot funcionar amb un transformador i disposa de sortida d'alimentació per connectar aquest cable i poder donar corrent a altres pedals que vagis col·leccionant. També pot funcionar amb una bateria de 9 volts del tipus LR61. El segon tipus d'afinadors els direm de butxaca. Aquest afinador és pràcticament igual de precís i està pensat per fer-lo servir a casa, a classes o a assajos. Funcionen de dues maneres diferents. La primera i la millor és utilitzant el cable, però aquest no té cap sortida cap a l'amplificador. També funciona amb un micròfon captant el so, però es necessita estar més aviat en silenci. Funcionen amb dues bateries del tipus AAA. Tercer són els de pinça, que són barats, petits, còmodes, cada cop més precisos i els més utilitzats. Aquests es subjecten a la pala i detecten la vibració de l'instrument i això ens permet afinar sense volum. No li cal cables ni alimentadors. Són perfectes per utilitzar-los a casa, a les classes i en assajos si respecten el moment que estiguis afinant. Funcionen amb bateries del tipus CR2032. La quarta opció són les aplicacions per mòbils, que funcionen amb el micròfon del telèfon. Són els més imprecisos de tots i necessiten de silenci quasi absolut per afinar bé. Aquí us deixo un petit llistat de les marques més conegudes i habituals en els catàlegs. En el primer capítol hem après a triar la guitarra que volem i l'amplificador és el segon component que definirà el so final i haurem de tenir en compte 3 aspectes: la qualitat de so, la varietat o no d'estils que volem tocar i l'ús que en farem. Els trobem en 2 formats, els compactes o els de capçal més altaveu, amb els quals podem tenir un altaveu petit a casa i un de més gran al local per assajos i concerts, i anar només amb el de capçal als llocs. Centrem-nos en el primer punt, la qualitat de so que volem. En aquest cas, podem triar entre 4 opcions, els de vàlvules, els de transistors, els híbrids i els digitals. Els de vàlvules són els que millor sonen, però per contra són els més cars, fràgils, pesats i requereixen de manteniment. A l'altre extrem hi trobem els de transistors, que són els més econòmics, lleugers, robustos i no necessiten manteniment, però no acaben de donar la qualitat, calidesa i cost dels de vàlvules. En un terme mitjà hi ha els híbrids, que pretenen donar el so dels de vàlvules reduint el preu, el pes i el manteniment. Els digitals són simulacions, però cada cop són més fidels als reals i sembla que ja s'han imposat al mercat. Són molt bona opció per la quantitat de prestacions que ens donen. També són molt lleugers i econòmics. Tenint en compte el segon criteri, la varietat o no d'estils que vulguis tocar, en tenim 3 d'opcions. Si sou del tipus de persona d'uns estils concrets, haureu de saber quina marca o marques i models utilitzen dels estils i els grups que t'agraden per aconseguir la màxima fidelitat. He fet aquesta llista d'històrics on podria estar el que busques, però penseu que el que compreu tampoc és un model de l'època. Per això, els de vàlvules ens donen, també, un so més fidel. En aquest cas, el ventall de possibilitats va des dels que només disposen d'un canal net a d'altres que ofereixen un segon canal, habitualment de guany, saturació o distorsió, i d'aquells que podràs disposar, a més del segon canal, d'un o 2 efectes extra com un chorus, vibrato o reverberació. Sempre que tinguin més d'un canal, disposen d'un pedal interruptor per canviar de canal o connectar i desconnectar l'efecte si en té. En canvi, si ets una persona més aviat eclèctica, et recomano sacrificar una mica la fidelitat de so per guanyar en diversitat. Aquí tenim els que s'anomenen combos, amb els quals podreu tocar qualsevol estil que vulgueu. En trobem de 2 opcions. Per un cantó, els analògics, amb les opcions de vàlvules, híbrids i de transistors, amb un so més fidel a l'original, i ens donen una gamma molt variada d'efectes de so i emulacions d'amplificador. I per l'altre, els digitals, amb més opcions d'efectes de so i models d'amplificadors que els analògics. I disposen, a més, de connexió Wi-Fi per actualitzar el programari, connexió Bluetooth per controlar-lo des d'una aplicació de mòbil, amb la qual podrem crear noves configuracions de so i baixar-te'n de noves. També podreu fer bones gravacions casolanes amb un simple cable USB i estalviar-vos el preu d'un bon micròfon. Tots ells disposen d'afinador. La recomanació és que aneu, proveu i compareu un amb l'altre. Els analògics són més fidels al so, però la qualitat de so dels digitals és cada cop millor. Aquí us deixo 3 bons exemples de combos. El Boss Katana, com a exemple de transistors, el Fender Mustang GT, com a combo digital, o el Vox BT com un combo híbrid. El tercer i últim criteri és la potència i dependrà del tipus d'ús que en farem per saber quina necessitem.
Hem de tenir en compte que un amplificador treu el millor so entre el 2 i el 8 del recorregut del seu volum. Per sota no treu prou cos i per sobre comença a embrutar-se. També hem de tenir en compte que quan més potència tingui, més gros, car i pesat serà, però el so serà més professional, amb més cos, definició i matisos. Marcarem 3 franges pels de transistors, per orientar-nos sabent que la relació de watts entre els de transistors i els de vàlvules és de 2 watts a 1. Si la intenció és la de tocar únicament a casa, però gaudir d'una bona qualitat de greus i un so creïble, us recomano un amplificador d'entre 20 i 40 watts. Si el que voleu tocar és de pocs membres, no hi ha bateria i els concerts són de format petit, podríeu anar entre els 40 i els 60 watts. I si hi ha bateria i teclats i el format dels concerts és més aviat gran, haureu d'anar des dels 60 fins als 80 watts. També n'hi ha que donen l'opció d'adaptar la potència. Els de transistors arriben fins als 200 watts i els de vàlvules fins als 100, però no us aconsello comprar-ne un de 200 watts per tocar sempre a l'1 de volum i anar carregat com un tanoc als llocs, com tampoc us aconsello amplificadors per sota dels 15 watts perquè el so no acaba de tenir ni el cos ni la credibilitat que ens agradaria escoltar. A partir d'aquesta referència, crec que podeu decidir la franja de watts que més us convé. Aquestes són les marques més habituals en qualsevol catàleg. El següent element és el cable i haurem de tenir en compte 3 detalls que afavoreixen a la qualitat de so. Primer el gruix, quan més gruixut, millor. El segon és la llargada, quan més curt, millor. I el material del connector, si porta un bany d'or, millor. Si és per tocar per casa amb un cable de 1,5 m o 2, en teniu de sobres. Com els preus tampoc són inaccessibles, mireu que siguin més aviat bons. La marca més reconeguda pel connector és Neutrik. També tenim l'opció d'un connector sense fils. Continuarem per la protecció de la guitarra de cops i de canvis bruscos d'humitat i de temperatura, i en comparem un model o l'altre tenint en compte el preu de la guitarra i de l'ús que en farem. En primer lloc tenim l'estoig, i els trobem en 2 models. El primer està fet de fusta, amb un recobriment de vinil que pot simular cuir o pell, i per dins van amb aquest tipus de vellut. Són les que més protegeixen i les podem tancar amb clau, però alhora són les més pesades, les més incòmodes de transportar perquè només disposen de la nansa de mà i poc espai per guardar coses perquè només tenen aquest petit calaixet. L'altre model és l'estoig de foam, un material igual de protector que la fusta, però molt més lleuger. Són molt còmodes de transportar, tenen les nanses per penjar-te-la a l'esquena i compten amb molt d'espai, amb les butxaques exteriors i el calaixet interior. El primer model el recomanaria per conservar una bona guitarra i no moure-la massa, i us recomanaria el segon si fas classes, assajos i concerts. L'altre tipus són les fundes. Són les més lleugeres, tenen les nanses per penjar-te-la a l'esquena i butxaques externes, però no tenen el calaixet interior. Poden estar encoixinades o no. El gruix pot anar des dels 5 mm fins als 30 i dependrà del valor de la guitarra i dels entorns on et moguis per triar-ne el gruix. Les fundes que no estan encoixinades no protegeixen res i no són impermeables. L'únic avantatge que tenen és que la podràs guardar a qualsevol armari sense que ocupi gairebé res d'espai. També en trobem les fundes dobles per portar 2 guitarres. Per barata que sigui la guitarra que heu decidit comprar o que ja tingueu, com a mínim us recomano l'encoixinada de 10 mm. Aquí us deixo una llista de les principals marques que trobareu en la gran majoria de catàlegs. El següent element són les pues, i per començar us recomanaria que compréssiu diferents gruixos, materials i mides i que experimenteu amb botons, monedes, pues metàl·liques, de fusta, per saber el tacte i el so que treu cada material. Amb el temps, trobareu les vostres preferides. Aquí us deixo un petit llistat de les marques habituals. Les diferents tècniques de la mà que pinça les cordes les anirem treballant al llarg del curs. El següent complement és el metrònom, imprescindible per educar la nostra pulsació interna i executar els ritmes cada cop més precisos. Els podem trobar integrats als afinadors de pinça, molt transportables però força avorrits i poc musicals, i funcionen amb piles tipus CR2032. També n'hi ha els clàssics de sempre, però si van gaire a terra es tornen imprecisos i inservibles, i funcionen amb corda. També tenim els digitals, que no fallen mai i funcionen amb piles AAA. Disposem de les aplicacions de mòbil, algunes de millors i altres de pitjors. També tenim programes més complexos que ens permeten triar estils i posar els acords que volem. I per acabar, s'ha estandarditzat molt l'ús d'acompanyaments de vídeos de YouTube com les llistes de reproducció de la teva aula, on, com podeu veure, tenim a un clic tot el que necessitem per practicar. Bluesos majors i menors, cadències majors i menors en diferents estils, velocitats, en els 12 tons, metrònoms, bateries... Són les que utilitzo a les classes i els alumnes a casa. El proper complement és la corretja, que serveix per poder penjar-nos-la i tocar drets. I poden anar amb 2 fixacions diferents. Aquests són els més segurs i els estàndards,
que són els que venen de fàbrica a totes les guitarres. Encara que sigui per tocar només a casa asseguts, va bé tenir-ne una com a alternativa a creuar les cames o al suport de peu. Depenent de l'ús que en feu, compreu-vos una de més bona o una de més senzilleta. El proper element és el suport per la guitarra, que ens permet tenir la guitarra sempre preparada per tocar i ens ajuda a evitar accidents amb la guitarra com sí que pot passar si la deixem repenjada a la paret o a la cadira. Si ens hem d'aixecar per alguna cosa, d'on poden sortir molt mal parades o amb el temps acabin plenes de cops i ratllades. Bàsicament en tenim de diferents per escollir. Els de peu, molt còmodes i transportables, però que ocupen un espai important que si li sumem la funda i l'amplificador potser haurem de prendre mides. L'altre tipus són els suports de paret que evidentment no els podem transportar, però ens permeten guanyar espai si la pengem a la zona alta de la paret. Aquí tinc penjats 6 instruments que amb el suport de peu seria impensable. El proper complement és de manteniment i serveix per netejar les cordes. L'universal en aquest cas és el fas fred i l'utilitzarem sempre, o gairebé sempre, després de tocar, per allargar-li la vida a les cordes i evitar que els trasts s'acabin rosegant amb el temps. Quan més bona sigui la guitarra, més cura haurem de tenir d'aquests detalls. En el capítol del manteniment de la guitarra veurem com mantenir-la en condicions. El següent complement, i ja només en faltaran 3, és la selleta, un element d'ús esporàdic però que quan comenceu a rodar els primers acords us permetrà canviar d'alçada segons la veu que tingueu, si també voleu cantar mentre toqueu, o utilitzar algunes tècniques a qualsevol punt del diapasó. Si la compreu per internet, heu de fixar-vos bé que sigui una mica corbada, com la forma del diapasó. Les planes són per les guitarres clàssiques. El següent complement és el suport pel peu. Si teniu pensat passar-vos hores practicant i estudiant guitarra, us recomano tenir-lo i que us acostumeu més al suport que a creuar les cames per evitar futurs problemes de circulació o simplement que se'ns adormin les cames gaire sovint. I per acabar, el darrer complement és el faristol, que va molt bé per poder llegir còmodament mentre toquem, ja siguin notes, taulatures, posicions d'escales o lletres amb acords. N'hi ha de 2 tipus, els que estan pensats per posar sobre la taula i els de peu. Aquests últims n'hi ha de més robustos, però desplegats ocupen força lloc i tampoc els podràs portar dins la funda. I els més lleugers, que són molt transportables, poden ocupar ben poquet i els podràs tenir guardats a la funda de la guitarra o a un calaix les temporades que no el facis servir. Si anem sumant el preu en total de guitarra més els accessoris i complements, podem gastar-nos força calés. Una opció econòmica, per començar, són aquests kits complets i anar millorant-lo amb el temps. Doncs espero haver-vos ajudat a saber els complements que hem de tenir a més de la guitarra i com els has de valorar per saber quin model de cada et convé més. En el proper capítol farem un viatge pel temps per conèixer la història de la guitarra elèctrica. No te'l perdis.